Hi ha moltes maneres de col·laborar amb Haití. Una ja la veus i una altra podria ser cantant. Ha fet molt de mal aquest temporal. A nit, 8 intèrprets i grups van fer sentir la seva veu d'una forma desinteressada al Teatre Principal de Palma. L'objectiu, aconseguir recursos econòmics en el concert Haití és aquí. Per l'escenari van passar des de Sarroal Jazz Mort, Tiu, Joan Bibiloni, Lili Joanico, Oliva Trencada, entre molts d'altres. Com acabaràs? Espero que allò que nosaltres puguem aportar doni qualque cosa en aquest malestar d'aquesta gent. Molt engrescat perquè tothom sap que no és un concert on s'ha de lluir particularment, sinó que la causa és una altra. Contra la mort absurda, contra la destrucció, elegia. I no només música, també hi va haver temps per la poesia. 8 creadors illencs van pujar a l'escenari a recitar els seus versos. Quin durarà en les comeses de la sal del Desamor? Tot el que se recapti aquest vespre van destinats pràcticament a la compra de tendes de campanya, però tendes de campanya grosses i que se puguin adaptar com a vivendes per molt de temps. Poesia i música unides per una causa, ajudar els que més ho necessiten després del terratrèmol. No te pots deixar, se n'expresso una moda i passarà.